Bici per Lleida, ciutadans sostenibles, responsables i conscienciats de que altres models de mobilitat són molt més competents i saludables. Aquesta moció, al nostre entendre, vindria a denunciar per passiva la inacció per part del govern de la Paeria envers el no equilibri de les vies per als diferents modes de mobilitat, tenint present de forma prioritària la sostenibilitat dels mateixos i implementant en la via pública accions que visualitzin el principi de jerarquia de la mobilitat, basat aquest en la priorització, primer el vianant, segon el ciclista, tercer el transport públic i en última instància el cotxe privat i millor compartit si és possible. Aquest govern ha tingut diverses ocasions de comptar amb suports externs per tirar endavant aquestes polítiques de promoció de la mobilitat sota aquest principi. Primer, amb les dues centrals sindicals més importants de Lleida i Catalunya a través del Pacte Social per la Ciutadania. Allí ja es posava negre sobre blanc accions de promoció de l'ús de la bici i més concretament els dos eixos troncals que avui s'han esmentat, bàsics i estratègics, l'est-oest de la ciutat i el nord-sud. A l'est, a l'eix est-oest, la natura ens hi ha ajudat i molt. Estem parlant dels carrers paral·lels al riu. Altra cosa és el nord-sud. Aquest no hi ha hagut manera, ni a nivell del pacte amb els sindicats, ni amb el pacte amb Esquerra Republicana en els pressupostos del 2016, on s'hi incloïa, a més, el Prat de la Riba, amb una partida de més de 350.000 euros que no varen complir. Avui, vosaltres, els companys en Bici per Lleida, de forma molt encertada, continueu amb aquest repte i projecte que cal dir ben alt i ben fort que és imprescindible, bàsic i urgent per a la nostra ciutadania de Lleida. Lleida precisa d'estratègies de mobilitat en tots els nivells, urbanístiques, tant als carrers com a les normes de construcció de les vivendes i els pàrquings, pedagògiques molt més valentes que les que actualment estan implementant la Guàrdia Urbana amb la canalla, bonificacions fiscals en les accions de promoció en l'ús de la bici i totes aquelles que vagin encarades en la promoció de la mobilitat obligada, sobretot, repeteixo, en la mobilitat obligada. Aquesta és la clau. Des d'Esquerra Republicana recolzem la moció, no ens fa cap por el tema de l'esmena que presenten els senyors del PP. Centre Europa està funcionant sense senyals, els cors de les ciutats funcionen sense senyals i els ciutadans quan estan al cor de la ciutat tenen molt clar quin ha de ser el seu comportament cívic, tant amb cotxe com a vianant o com a ciclista. Sí senyor Vilella, viatja una miqueta més i els cors de les ciutats funcionen d'aquesta manera. Vostè em dirà que no, que és el que li toca, però jo li dic que sí. Les senyals arriba un moment que es fan invisibles. Un ciutadà, quan entra a Lleida amb el cotxe, ha de saber que ja no pot passar de 50. I un ciclista ha de saber que hi ha unes ordenances les quals li pauten com ha de conduir per les zones de convivència amb els vianants. Ja està bé de voler sempre reglamentar, senyalitzar i senyalitzar. Al final haurem de portar un ordenador enganxat al clatell per saber què hem de fer. El sentit comú, la convivència, el que feien els seus padrins i els nostres padrins quan vivien a les ciutats o als pobles. Que tothom convivia i no hi havia cap senyal i tothom convivia. Aquesta és la jugada. Em sap greu que vostès hagin esmenat aquest punt quan els companys d'en Bici han tingut una actuació molt acurada buscant el consens i buscant la complicitat de tots els membres d'aquesta corporació, perquè és una moció de mínims, és una moció de mínims. Per tant, per acabar, votarem a favor i moltes gràcies per la moció en nom d'Esquerra. En nom d'Esquerra, en nom dels meus fills i en nom dels meus nets. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Baiget. Té la paraula.